l'exercici em diu, tinc una dissolució d'hidròxid de sodi amb una concentració del 8% en massa. El primer de tot que jo recomano fer és desenvolupar això. 8% en massa vol dir que tinc 8 grams d'hidròxid de sodi en 100 grams de dissolució. Segueixo llegint. Calcula la massa d'hidròxid de sodi en 200 grams de dissolució. Per sentit comú, per regla de 3, mentalment ja sabem el número, però ens està dient que en 100 grams tinc 8 grams d'hidròxid de sodi. I ara em diu quants hi haurà en 200 grams de dissolució. Per tant, com és el doble, hi haurà 8 més 8, està clar que n'hi haurà 16. Anem a demostrar això. Com ho demostrem? Ho faig en factor de conversió i ho faig en fórmula. En factor de conversió tinc dues dades. Aquesta, el 8% en massa, i els 200 grams. Quina és la que té una sola unitat? Aquesta. Per tant, començo amb aquesta. 200 grams de dissolució, és important posar els grams de què per no liar-nos. Per cada 100 grams de dissolució n'hi ha 8 grams d'hidròxid de sodi. Primer de tot, recordem les diagonals. Posem el cognom, grams de dissolució, per saber qui va dalt i a baix. I després he de veure si vaig bé, perquè el que em demana anunciat, la massa d'hidròxid de sodi, em queda dalt del factor de conversió. Efectivament, em queda dalt. Per tant, vaig bé. 200 per 8 entre 100, 16 grams d'hidròxid de sodi. Demostrat per factor de conversió. I ara anem a fer per la fórmula pels que no se'ns doni tan bé els factors de conversió. Llavors posem la fórmula, sabem que està en percent en massa, per tant, grams d'hidròxid de sodi entre grams de dissolució. Jo vull la mateixa concentració que abans. Recordem que és percent igual a tant per cent. Ara que ja he escrit la fórmula, substitueixo els valors que jo sé. Sé la concentració? Sí, és 8. Sé els grams d'hidròxid de sodi? No, és la meva incògnita. Sé els grams de dissolució? Sí, 200. Per tant, queda x entre 200 per 100 igual a 8. Aïllo la x, la vull a dalt i sola. Per tant, aquest que està dividint passa multiplicant i aquest que està multiplicant passa dividint. Queda 8 per 200 entre 100. Si us fixeu, amb el factor de conversió, abans era 200 per 8 entre 100. Igual, hem de fer la mateixa operació, 16 grams d'hidròxid de sodi. Ho hem fet de 3 maneres. Ho hem fet mentalment, perquè com és el doble de dissolució, el doble d'hidròxid de sodi, ho hem fet amb factor de conversió i ho hem fet amb la fórmula. Per tant, a l'examen, o amb factor de conversió o amb la fórmula.